Anem a fer un sofregit on us presentarem els ingredients bàsics. En primer lloc, la ceba, tomàquet, alls i en el cas de quan anem a fer variants, pot ser de diferents verdures, pastanaga, carbassó i si volem fer de bolets, en aquest cas hi posaríem una mica de rància per pujar una mica els aromes. El primer pas seria agafar, pelar la ceba i tallar-la. Una de uets ben petitonets. El següent pas seria agafar l'all i l'esclafaríem com feien les àvies d'abans. L'obrim i així després treu tots els seus aromes i els seus aromes torrats. Una vegada tenim tots els ingredients preparats i prèviament tallats, anem a començar a coure el sofregit. Posem a escalfar l'olla o la paella, li posarem una mica d'oli i una vegada l'oli estigui calent, li tirarem l'all que prèviament hem aixafat perquè se'ns enrossi i comenci a agafar tots els aromes. El fet de tirar-li l'all fa que aquest oli agafi aquests aromes i aquests sabors que després són molt peculiars amb el sofregit. A continuació tirarem la ceba per començar a enrossir. Tot seguit baixarem el foc per evitar que se'ns cremi. Pensem que la ceba, com més daurat li donem, molt més bo serà aquest sofregit. Fixeu-vos que cada vegada estem coent, cada vegada està més eixut perquè l'aigua va evaporant. El que nosaltres li fem com a truquillo és anar-li mullant amb una mica d'aigua. D'aquesta manera el sucre es caramelitza molt millor, evitem que es cremin i vam fer el seu dorat corresponent. Aquest és el primer dels tres colors que podria tindre un sofregit. Ara, al tindre'l ja ben putxadet aquesta ceba, ja el podríem utilitzar per fer diferents elaboracions. Digue-li arrossos, digue-li pollastre a la catalana, digue-li qualsevol tipus de guisat. Aquí tenim el segon punt de cocció, el segon duradet del sofregit. En aquest punt, si volem, nosaltres ja li afegiríem el tomàquet. Ara, continuarem sofregint fins que el tomàquet estigui lo suficientment tou i duradet. Conforme se'ns vagi reduint, se'ns vagi caramelitzant i podem seguir tirant aigua perquè agafi aquest dorat, aquesta caramelització que li estem buscant. I aquí tenim ja el sofregit amb el to marmelada, l'últim punt on nosaltres podríem fer les diferents variants. Les variants sempre les afegirem quan creiem que el sofregit el tenim al nostre gust, ja sigui en el primer to torrat o en aquest últim to més marmelada. En cas de fer el sofregit de pastanaga, 30 minuts més de cocció el tindríem al punt. En el cas de carbassó, 25-30 minuts. I en el cas de bolets, estaríem parlant de 40-45 minuts.